Així de sorpresos s'han mostrat els joves de tercer, quart, cinquè i sisè de les escoles de Gironella, que abans que ningú han pogut conèixer aquesta tarda com és el seu skatepark, una instal·lació esportiva dissenyada específicament per a la pràctica del monopatinatge, amb l'objectiu d'oferir als monopatinadors una zona on fer trucs i piruetes en condicions òptimes i no haver d'utilitzar el mobiliari o espais urbans, i que ha posat en marxa l'Ajuntament de Gironella gràcies a una petició del Consell d'Infants, que destina cada any uns 6.000 euros a qualsevol projecte. Al final, l'skatepark s'ha fet possible a la llarga amb un acord amb els membres del Consell. El conseller representa que el que li diu la gent, el conseller ho transmet a l'Ajuntament, i llavors doncs molta gent ens ho va demanar. Com que s'aconsegueix el parc? Doncs amb molt temps, amb molta gent que ens ho demana i avorrant molt. Sí que és veritat que aquest skatepark ens va costar més del que teníem previst, però al final, ajudant-nos i això, ho vam poder aconseguir perquè era un projecte que molta gent ens demanava. I llavors, a partir d'aquí, el que arribem és a un acord amb ells, els diem, l'skatepark, ja que és una cosa que va sortint cada any, l'acabarem fent, però hem de ser capaços de trobar els diners a nivell de l'Ajuntament. I al final vàrem redactar un projecte amb les seves idees, que hi haguessin els diferents elements amb les diferents dificultats, i al final doncs, l'hem pogut portar a terme aquest curs escolar i hem volgut, òbviament, que en gaudissin primer ells per poder fer com una preestrena amb aquells que realment han sigut els impulsors de la idea. L'obra ha estat assumida íntegrament per l'Ajuntament amb fons propis amb un pressupost de 80.000 euros i està dirigida especialment a infants i adolescents, però també pot ser un punt per atreure skaters i patinadors d'altres municipis que trobin en aquest espai un lloc ideal per a la pràctica d'aquest esport. En el seu conjunt, el parc té una superfície total de 450 metres quadrats i està pensat per a totes les edats i dificultats, un al·licient per venir a provar-ho. Sí, sí, el parc està espectacular, tenim llum, tenim aigua, tenim un parc supergran amb diversos tipus d'obstacles per als nens, per a tot tipus de nivell. Tenim un skatepark que és una passada. La gent que s'hi anime a venir aquí a patinar, que vingui, perquè és un skatepark dels bons, com el de Berga. Els joves que han provat algunes de les diferents propostes s'han mostrat molt satisfets amb el resultat. Jo diria que ha quedat bé, està bastant guai, i jo crec que recomanaria a la gent de Gironella que hi anés. Jo crec que està molt bé i la gent podria jugar per aquí algun dia que s'avorressin i ja està. Jo crec que ha quedat molt bé i conec molts nens que fan skate i els hi recomanaré venir aquí. Jo crec que també que ha estat molt bé. Jo no és que sàpiga molt, però sí que qui sàpiga li agradaria molt venir aquí i poder patinar. Per l'acte d'inauguració de l'skatepark de Gironella s'ha convidat a diversos patinadors experts, com són Igo d'Oliveira, Marc Calero, Guifré Obradors, Oleguer Selga i Àngel Espel, amb el PD d'Èstor. El parc ha quedat instal·lat a l'anella esportiva del municipi.